us parlaré sobre com donar coherència a la història en els diferents canals i pels diferents públics objectius. La coherència comunicativa s'aconsegueix amb una feina prèvia que tracta de definir qui som, com som, a qui ens adrecem, tenint clara quina és la nostra proposta de valor, allò que farà que la gent vulgui col·laborar amb nosaltres i tenint molt present com dirigir-los als diferents públics als que volem arribar, coneixent-los, escoltant-los, sabent què necessiten o què esperen de nosaltres, quins nivells d'informació estan disposats a assumir o tenen interès per assumir. Vull dir, hi haurà públics que en tindran prou amb llegir un tuit o llegir un post sobre els resultats d'un informe, per exemple. Hi haurà públics que necessitaran saber més informació, voldran saber més informació i es llegiran la notícia completa, i fins i tot n'hi haurà que es voldran descarregar l'informe i tenir tot allò més clar, no? Per exemple, per construir la història, el primer missatge que cal tenir clar i treballat és la pròpia marca. La marca no és el logo, no és el nom, és quelcom més complex i intangible, no? És un conjunt de sensacions, de percepcions, valors, tot allò que transmetem o tot allò que la gent associa a nosaltres. Al final, una bona marca es construeix a partir d'aquesta relació de confiança que s'estableix amb el temps. No és tant qüestió de recursos, sinó de bona feina feta. Diguéssim, per exemple, Creu Roja, metges, són entitats que ràpid surten en les enquestes de percepció sobre... Quan penses en una entitat que coneguis, doncs molt probablement és perquè porten molts anys fent molta feina i molt bona feina, llavors estan molt posicionades a l'imaginari col·lectiu. Un cop clara aquesta marca, cal pensar bé en tot allò que articula la marca, com és la identitat corporativa, el logo, els colors, les tipografies, el manual aquest que fem servir i que identifica els nostres missatges. És molt important tenir clar que no respon a gustos, sinó a objectius i a públics. És igual que a nosaltres ens agradi el vermell o el verd. Al final el que necessitem és construir un missatge coherent i una imatge gràfica molt clara que permeti, com per exemple fa molt bé Amnistia Internacional, que quan veus un missatge, ja sigui un post, ja sigui un mail, ja sigui un cartell, ja sigui el material que sigui, amb aquells colors groc i negre, amb aquelles tipografies, amb aquell to que fan servir, doncs molt ràpid l'ubiques, gairebé no cal ni llegir el text. La identitat corporativa és molt important perquè dona coherència, perquè facilita el reconeixement, perquè reflexa valors i personalitat d'entitat, perquè ens diferencia de les altres i perquè al final és un tema de reputació. I com hem dit, el to també comunica. No és el mateix respondre d'una manera a les xarxes que respondre d'una altra. I si construïm un tipus de missatges institucionals d'una forma, hem de seguir-li donant coherència a qualsevol altre canal, tot i que sigui per contestar missatges molt del dia a dia. També cal tenir present que hem passat de la cultura del llibre a l'audiovisual, que ara hi ha una altra forma de llegir, d'aprendre, de comprendre, que vivim en una realitat multimèdia o transmèdia fins i tot, on la narració i l'emoció han d'estar equilibrades. Llavors també tenim molt present tot el tema de l'hipertext, aquesta lectura no jeràrquica ni seqüencial que utilitzem, i per això la importància d'utilitzar àudios, vídeos, fotos molt potents, textos breus, molt dirigits, enllaços. Doncs els nostres missatges han de ser regulars, és a dir, cada canal ha de tenir la seva periodicitat d'actualització, pot ser diferent. A les xarxes socials potser podem publicar 3 o 4 posts a la setmana, 5 o 6 tuits al dia, però en canvi el butlletí surt de forma mensual i les comunicacions amb la base social són semestrals. És una mica igual la periodicitat, però sí que cal estar pensada. Tot això es pensa en funció dels objectius que persegueixis a través dels missatges i d'aquests públics i de la seva forma de consumir la informació.
Llavors els missatges també han de ser identificables, que és tot això que us explicava de la marca o la imatge corporativa. És molt important que els missatges siguin interessants, creatius, atractius, que connectin, que no expliquem el que nosaltres volem transmetre, sinó que expliquem allò que al nostre públic li interessa saber. També és important que estiguin orientats segons objectius. Poden haver-hi missatges enfocats a la captació, a la fidelització, missatges enfocats a la sensibilització o al canvi social. Tot depèn, no cal que sempre enviem el mateix tipus de missatges. De fet, en aquest equilibri de missatges és on hi ha la riquesa de les entitats, no? És important que també siguin oberts i connectats, és a dir, el missatge no és el final del procés, sinó és l'inici, no? Els missatges entre ells han d'estar relacionats i la recepció per part de l'audiència, del públic, és activa, no? S'ha d'adaptar un missatge a cada tipus de públic i canal, sí, sempre i quan respecti aquesta coherència i es pugui desplegar, com deia al principi, no? Que sempre es pugui ampliar la informació, que sempre hi hagi com una bona argumentació darrere de qualsevol missatge que anem llançant. I també és molt important com a entitat que aquests missatges siguin únics, que aquests missatges siguin identificables amb la nostra entitat i això, ens representin i ens facin diferents. L'storytelling transmídia, no? O l'storytelling no tracta d'explicar la mateixa història adaptada als diferents canals o als diferents formats, sinó que es tracta de donar continuïtat a la trama narrativa per expandir el relat. Al final la xarxa no és un mitjà com a tal, sinó que és un entorn de relació, la comunicació és interactiva, és transmídia, per tant hem de fomentar aquesta participació, comunicació, conversa, col·laboració amb aquells qui ens escolten i deixar que el missatge també estigui a les seves mans perquè el puguin fer més gran, perquè el puguin portar a través dels seus canals allà on vulguin o considerin. Al final el relat participat és l'eix que vertebra tot plegat i dona sentit al nostre contingut. Llavors hem de donar una mica de llibertat a que els altres també puguin continuar construint el nostre relat. Ara no podem dir nosaltres volem transmetre aquesta informació i que rebi així. S'ha de donar peu a que hi hagi col·laboració precisament perquè pugui ser més rica i pugui arribar molt més lluny aquest missatge. Des d'Arrels també creiem molt en l'enfocament positiu de la comunicació perquè pensem que connecta millor amb l'audiència o amb els públics. I un altre punt important seria intentar arribar a un model organitzacional on tota l'entitat comuniqui, on la comunicació o aquesta transmissió del missatge no depengui del Departament de Comunicació, sinó que el Departament de Comunicació vetlli perquè tota l'entitat, ja siguin els beneficiaris, ja siguin els treballadors, els voluntaris, usuaris, ja sigui absolutament tothom, estigui comunicant per expandir aquest relat al màxim possible. Llavors, per acabar, us dono alguns consells a nivell de construcció de missatges. Jo us diria que sempre és important tenir un eslògan, un lema d'entitat bàsic i un lema de campanya que permeti, així molt ràpid, amb una frase, en un moment, entendre qui ets i entendre què busca aquella campanya, per exemple. També és important intentar personalitzar al màxim els missatges que enviem. Les marques comercials això ho fan molt bé i les entitats anem caminant cap allà. Al final, els missatges personalitzats tenen molta més eficàcia que quan envies un missatge massiu a tothom. El receptor ho agraeix i la conversió sempre és molt millor. També intentar anar del missatge a l'experiència, no? Intentar transmetre una mica amb ànima, fer sentir, fer passar de l'acció a la relació, no? Per exemple, si fas una campanya de captació de signatures, després escriu un mail a aquelles persones que t'han deixat la signatura i explica'ls què ha passat. No utilitzis aquestes signatures o aquests contactes per fer les teves campanyes de captació o per altres objectius. La relació s'ha de cuidar i s'ha de treballar aquest efecte.
Un altre punt seria passar de la persuasió a l'afecte. Jo us recomanaria no intentar convèncer, s'ha de mereixer la confiança dels usuaris en un principi i després el seu efecte a continuació. Per tant, no és allò de donar esperant una cosa a canvi, sinó aportem informació de valor per ells i allò a canvi ja vindrà una mica més endavant. I després un altre tema a destacar seria el passar d'allò contemplatiu a allò immersiu. Ara les webs o els mateixos posts a les xarxes veuen molt de la interacció amb la nostra comunitat, feu moltes preguntes, llanceu propostes o proposeu ratings, el que sigui, però una mica amb l'objectiu d'escoltar, d'entendre, de deixar participar als vostres públics, perquè al final és el que us ajudarà a construir millor els vostres missatges. Per acabar, i a mode de conclusions, voldria fer èmfasi en la idea que la coherència comunicativa s'aconsegueix amb una bona marca, transmetent la nostra identitat corporativa tant a nivell gràfic com a nivell redaccional. Recordem que el to també comunica i molt, sent coherents amb els nostres missatges a tots els canals, a tots els espais i reflectint els nostres valors i la nostra personalitat d'entitat a través de tots ells. Per adaptar la història als diferents canals i pels diferents públics objectius, el més important és no explicar el mateix en els diferents espais, no explicar la mateixa història adaptada, sinó donar continuïtat a la trama narrativa per tal d'expandir el relat. Fer una comunicació participada que permeti la col·laboració de l'audiència, dels nostres públics, coneixent bé cada canal i qui hi ha darrere de cada canal, perquè així també podrem triar els materials, l'enfocament dels missatges, els recursos a utilitzar i, per últim, entenent la lògica del nostre paradigma comunicatiu, recordant aquests conceptes clau dels que hem anat parlant durant tota la xerrada: la participació, la conversa, la col·laboració, l'engagement, la influència, la confiança, la reputació i tot això. I fins aquí és el que us volia explicar. Moltíssimes gràcies per escoltar-me.